La sisena onada de la Covid segueix desbocada, sense aturador. En els darrers 7 dies de dades reportades, el grup de recerca Biocom de la Universitat Politècnica de Catalunya ha notificat 31 positius, amb un màxim de 7 al dia 11. El risc de rebrot no ha baixat dels 800 punts, sempre en nivells molt alts, amb puntes que han superat els 1.000. En els primers 17 dies de desembre, Santa Eulàlia ha registrat 69 contagis. El dia amb més casos va ser el dia 2 amb 12. Dijous, en la darrera actualització, la velocitat de contagi havia baixat 2 dècimes, però continuava per sobre de l'1. Amb 31 positius en 7 dies, 55 en 2 setmanes. L'elevada incidència de la Covid també es trasllada a la resta de la vall del Tenes, on l'índex de rebrot era dijous molt alt, amb xifres que fluctuen entre els 593 punts de Bigues i Riells del FAI i els 1.118 de Lliçà de Vall. Des de l'impacte de la pandèmia, els 4 municipis de la Mancomunitat ja sumen pràcticament 4.000 contagis. En una setmana, els pacients Covid als 3 hospitals comarcals s'enfilen fins als 59, 15 més que en la darrera actualització. N'hi ha 40 a Granollers, 15 a Mollet i 4 a Sant Celoni. És la xifra més alta des de finals d'agost, quan la 5a onada anava de baixa. Ara, la 6a, sobretot en l'última setmana, ha fet augmentar el nombre de defuncions vinculades al coronavirus. Avui, la Generalitat ha informat de 8 noves morts des de dilluns passat.